Molt bones i benvinguts a aquest canal de merda. Avui és dissabte 17 de desembre i ara anem cap a Lleida a l'Open Night, on tenim una mena de locals, bars, dieu-li com vulgueu, que molt amablement ens han cedit les seves parets per a que pengem els nostres quadres, o sigui que ara ho veureu. Bon dia, som diumenge al matí i anem cap a Barcelona. Perdoneu el so d'aquesta càmera, que és una merda, o sigui que no em feu gaire cas, és una merda com aquest canal. I anem a Barcelona a buscar ma germà, que ara ve de Londres. Estic molt cascat, molt fet una merda, perquè ahir fèiem l'Open Night, suposo que ho haureu vist al vídeo, amb els companys artistes de Lleida, i vam estar a l'Open Night, bàsicament, per si no es va entendre, espero que sí, però bàsicament teníem quadres penjats dins de diversos locals de la zona de sortida de Lleida, la zona dels vins, i en fi, cada artista es posava doncs, el que volia a cada un d'aquests locals. Clar, entre pitos i flautes i pitos, vam anar a dormir a les 3:30 del matí. Però avui, per vindre aquí a Barcelona, hem quedat a les 10 i per tant ens hem hagut d'aixecar a les 7, amb la qual hem dormit 3 hores i mitja. Molt bé, Adam. És molt londinenc, sí. Una mica més deixat, el que ho tindrien els anglesos, però